La Fashion Party ha nascut amb la intenció de reunir fabricants de roba i propietaris de botigues que els comprin el producte. S'ha convertit a més en el primer esdeveniment de Pronto Moda que celebra el país. I el destí escollit per aquesta ocasió ha estat a Eivissa. Eivissa és una isla mediàtica que té nom a nivell internacional i bueno, que fa que sigui diferent a una ciutat normal i corrent. Un total de 60 empreses fabricants de roba participen a la trobada, la majoria catalanes. Són fabricants autònoms, la majoria de negocis familiars, vale? I s'han atrets una mica per aquest joc que donàvem nosaltres, que amb el preu de l'estant anaven incloses 10 habitacions d'hotel per portar clients d'Espanya i de França principalment. Això ha afavorit que 1.600 persones hagin vingut aquest cap de setmana a Eivissa, la majoria compradors propietaris de botigues. La Fashion Party preveu celebrar una segona edició el proper mes de juny.